Pilota posada, vinga xicots, va, aguantem una mica, és carregada, torre de 8 en Folre, carregada pels xicots de Vilafranca. Hi ha certs castells que són una frontera i jo crec que el 2 de 8 és sens dubte un castell d'aquells que et projecta ser una colla més gran. Amb la consecució d'aquells castells jo crec que s'entenia que els xicots es reivindicaven a Vilafranca però a sobre es convertien en una colla de 8 amb totes les lletres. Fer una torre de 8 en folre sempre significa colla gran, per tant és fer un salt a que ja et considerin com una colla gran. No, jo penso que la torre de 8 en folre, no? El que pot haver representat, el que havia representat a els xicots de Vilafranca és deixant de ser una colla petita, no? Per passar a ser una colla gran, malgrat, no? Hi hagi pocs efectius, no? Per arribar a fer aquestes construccions que han arribat a tots xicots de Vilafranca. Jo crec que és un salt també d'amor propi, d'autoestima important que t'havia dit a dir. A les seves imatges, els xicots de Vilafranca que en aquesta quarta ronda intenten per primera vegada la torre de 8 en folre. Una colla nascuda l'any 82 i que, com diem, amb l'actuació d'avui, torre de 7, 4 de 8 descarregats i 3 de 8, carregat aquest castell per primera vegada a la història, els xicots, com diem, passi el que passi en aquestes dues darreres rondes, seran ja o deixaran la plaça havent fet la millor actuació de la història. No estava decidit en cap moment, és a dir, era un castell que tenies en cartera, que tenies amb il·lusió, que tenies assajat, que això és molt important, però es tenia que donar tot a favor per poder fer-lo. És a dir, no era com altres castells que hem dit, escolta'm, el dia tal va tal castell perquè el primer que farem serà un castell de tràmit. Llavors era una cirereta, era un premi, era la lluita i l'il·lusió que havíem fet durant tot l'any i totes les torres de 7 i les proves de corro, si sortia aquell any 2000 bé i si no, doncs el 2002. Però va sortir. Jo crec que va vindre pel fet que, primer, que teníem la torre de 7, teníem una bona torre de 7, i que, d'alguna manera, era el pas següent. Com que la torre de 8 era un castell, la torre de 7 era un castell que ens funcionava, la plaça ens funcionava, quan es va acabar la festa major, va ser una bona festa major, perquè vam tornar a descarregar el 4-8 i la torre de 7, de seguida, vam dir, tenim el concurs davant, que és una gran diada, on apilarem molta gent, i és ideal per provar aquest castell. Aquest castell, que és un castell en forro, és un castell que ens donava una dimensió nova, que ens donava molt més de nom del que teníem en aquell moment, i clar, estàvem superil·lusionats per fer-la. A la torre de 8, doncs, portàvem 2 anys fent el 4 de 8, el vam carregar el 98 i el vam descarregar el 99. Veníem una progressió en què havíem assolit castells de 6, castells de 7 i llavors començàvem amb els castells de 8. La temporada havia anat molt bé, el 4 de 8 s'havia fet, a la torre de 7 s'estava fent bé i ja pintava bé la torre de 8 i el 3 de 8 s'estava provant. Era ja, suposo que en un moment, ja a final de temporada, era l'ideal de fer-ho, llançar tota la carn a dins la brasa i a veure què passava. Els reptes grans de la torre de 8 són els mateixos que ens trobem ara, no? El poder pujar tot un folre dalt d'una pinya és complicadíssim pels xicots. Llavors és anar pujant uns dies uns altres i que tot encaixi i el dia que tot ho ajuntem a plaça, doncs que tot et funcioni i vagi bé. La idea general de com havien de muntar les peces i com fer-ho no en tenien gaire. I llavors vam demanar ajuda als Castellers de Barcelona, que és una colla que teníem i que tenim bona relació, i ens vam anar un dia a un assaig allà amb els Castellers de Barcelona i allà els tècnics de pinyes, concretament el Freddy, que era el cap de pinyes en aquell moment, estava encantat d'ajudar-nos i es va obrir a nosaltres i ens va estendre allà els mapes de pinyes i ens va començar a donar totes les explicacions.
El que passa és que en el cas concret dels xicots va ser el Josep Sala, que era fundador de la nostra colla de Castells de Barcelona, però que tenia molta relació, és vilafranquí, vivia ja jubilat, ja vivia altre cop a Vilafranca, i ell n'estava molt al cas de la colla de xicots, els anava a veure molt a sovint. I va ser ell qui va contactar amb mi per explicar-me que hi havia aquest objectiu de la Torre de 8 i que estaria molt bé que hi pogués anar i que hi poguessin canviar impressions. El que ens va costar més és aprendre a fer un folre, no? No en sabíem. Vam demanar ajuda als castellers de Barcelona, que ens van venir a fer unes classes pràctiques aquí, no? Ens ensenyaven com ens havíem de col·locar i això. I a partir d'aquí, doncs això, molts assajos, molt pujar tothom a dalt perquè sapiguessin el que havien de fer. En teoria, volien tenir una xerrada sobre el folre. La sensació que jo vaig tenir, o que intento recordar, és que no era ben bé una xerrada tècnica de com es feien els folres, sinó més aviat era la gent que a priori ja formava part d'aquell folre, que més o menys ja estava decidida, tenia ganes de tenir un canvi d'impressions sobre com es treballava allà dalt. No com es feien els folres, sinó quines situacions es podien trobar allà dalt. I després, de seguida, fins i tot vam vindre aquí amb algun assaig a donar-nos un cop de mà i res, vam començar a configurar una mica bé el que ens estaven transmetent i a començar a ficar les peces on tot tocaven per poder-lo fer. Per altra, intentava treure pressió, perquè és sabut que els primers folres posen molt nerviós a la gent, i aleshores intentava treure-li fusta, treure-li importància, tot allò que no deixava de ser un divertiment, que jo era un pas més i que el castell no cauria per culpa d'ells, que els castells cauen per un munt de circumstàncies, que no es preocupessin, que fessin la seva feina i que... Més aviat eren temes d'aquests de petits consells, de petits... situacions que anirien succeint i que no vingués de nou. I treure atenció, era molt important treure atenció al fet, treure transcendència, que no passava res. L'ambient era amb moltes ganes, tenia molta il·lusió. Era una colla petita que podien fer castells grans en aquell moment, perquè una Torre de 8 en aquells anys era un castell molt gran, i per nosaltres més. Sempre ha estat una colla petita amb idees i amb ganes de fer coses grans. En aquell moment hi havia moltes ganes, vam tenir una entrada de gent important, veníem de carregar i descarregar el 4 de 8 feia poquet i era una colla molt implicada, amb moltes ganes. També havíem tingut fer molt poquet al local i això també va ser un revulsiu per l'entrada de gent. La veritat és que la inauguració d'aquest local aquí on estem ara, per Festa Major del 2000, ens va acabar de donar una mica més d'impuls, perquè això va fer que es mogués més gent, que vingués més gent a la colla, i llavors aquells 2 mesos, més i mig, entre Festa Major i concurs, vam poder acabar-la de preparar amb més gent. Com es pot veure aquest intent? Si tens referències als assajos, sembla que bé. A veure, en principi agosserat, més que res perquè els primers folros són els més complicats d'agafar. Lògicament també hem de tenir en compte que hi ha l'aspecte dels nervis, els xicots el que és la Torre de 7, en principi aquest any i altres anys la tenen força dominada. Esperem que la Torre de 7 que va a sobre d'aquest folro l'agafin un pèl tancadeta, de tal manera que la puguin defensar bé. I de moment desitgem que els hi surti bé, tot i que les primeres proves amb un folro sempre són complicades perquè la gent del folro, lògicament, no sap molt ben bé com treballar-ho. Això es percep a les places castelleres quan hi ha una fita que no s'ha fet mai, a tots nivells, en aquest cas un castell de nou o en aquest cas la Torre de 8 en folre, es percep i per tant la plaça s'ho pren diferent, la colla s'ho pren diferent i per tant quan l'èxit s'aconsegueix, doncs també la gent ho valora com cal. El concurs de castells sempre és el dia que arrosseguem més gent, que aconseguim tindre una pinya més gran. I aquest castell el que necessitava sobretot és una superpinya, perquè clar, una colla inexperta amb els forros com érem nosaltres, amb una pinya justeta o reduïda, segurament hauria sigut una cosa inviable, no? Els callers amb més experiència, que ja saben com col·locar-se i que ja estan acostumats més a pujar a aquest tipus de castells,
potser no tenen tantes dificultats amb pinyes més petites, però per nosaltres, que era la primera, el que necessitàvem era una mega pinya i el concurs era el dia ideal per provar-lo. El que sí recordo va ser la conversa amb el que era el cap de pinyes, el Xavi Catassús, que em va demanar, clar, de cop i volta allà ens vam presentar un munt de gent que nosaltres no havíem mogut mai i em va dir ajudem amb les pinyes i sobretot amb la torre de 8 ell tenia molt clares el que eren les rengles, però a la pinya el que eren els formatgets, doncs com que ens havia vingut molta gent, volíem col·locar-los de la millor manera possible. Llavors ens vam passar tot el concurs entre Castell i Castell. Pensa que la Torre de 8 va anar a quarta ronda. Vam tenir molt de temps per preparar tota aquesta pinya de Torre de 8 entre Castell i Castell. Sí, tinc una anècdota molt bona que segurament és una errada castellera, però els nervis ens va provocar que els terços pugessin per darrere dels terceres mans. Crec que és l'única Torre de 8 que s'ha fet al món casteller i la primera d'una colla on el terç puja no pel primeres sinó pel terceres. Però ens va anar bé perquè ells van pujar perfectament com si estiguessin a una altra pinya i no... Però sí, és una anècdota que a mi em va quedar gravada pel fet de que no ho he vist mai més. Però sí que és veritat que veient vídeos a posterior m'he donat compte que vam fer moltes coses malament. I la primera és que nosaltres, al folre de la Torre de 8, hauríem de ser primeres mans, primers vents i terços, i en aquest cas va pujar tot el folre i després els terços. Quan veus aquelles imatges de fa 25 anys et dones compte que no teníem ni idea del que estàvem fent en aquell moment. El folre, quan l'estàvem muntant, la inexperiència, sobretot a nivell de cap de pinyes, va fer que algú es colés en un lloc que no era i llavors vaig tindre de canviar, mentre pujàvem vaig tindre de canviar gent de posició. I me'n recordo que em portava el Jaume Plans, dic, Jaume, vine amb mi, i el feia rodar amb mi, donant voltes a la pinya, fins que li vaig trobar lloc. Dic, aquí, posa't aquí. No era el seu lloc, però el vaig fer pujar allà perquè algú altre havia pujat per un lloc que no tocava. Me'n recordo molt d'això. Doncs moment històric pels xicots de Vilafranca, sonen gralles i intent vàlid de Torre de 8 en folre. De moment, 15 posats i l'intent que va amunt. Veiem el pis de dosos. A la part inferior de les seves imatges s'ha vist la cassoleta d'aquest castell i de moment que el castell no presenta dificultat per bé que és molt d'hora. Durant tota la pujada de la torre jo em recordo que no vaig patir pràcticament res, però sí que veia la cara del portagulla, que era un mapa, és a dir, del patiment que tenia aguantant el castell. I el que me recordo és que jo vaig sentir la gralla al moment que estava carregant el castell, cosa rara, perquè normalment no se sent res allà a baix, i va caure. I el primer que va dir el portagulla diu, s'ha carregat. Però aquesta, pot ser que amb els que són baixos és el més normal. És a dir, quan acaba un castell que no s'ha descarregat, és preguntar, s'ha carregat? Més que pensar no sortirà, jo mai penso no sortirà un castell, al contrari, o sigui, has de pensar sí, jo sempre puc més, no? Perquè si penses no puc, doncs llavors és quan cau. I bueno, anava sentint la música, anava sentint que anava avançant el del castell, sents l'aleta i dius, ja està, o sigui, a partir d'aquí no tens temps de pensar no sortirà perquè a part no s'ha de fer. És que hi havia molta gent a plaça. A més, era quan la plaça encara era de sorra i les grades no tenien els seients. Hi havia molta gent, no? I és veritat que actuaven també per primera vegada en solitari al concurs de Tarragona i jo recordo escoltar un crit molt fort de la plaça, no? De la Torre de 8 carregada. Ara encara se'm posen els pèls de punta perquè ho recordo perfectament estar col·locada i escoltar aquell crit i va ser molt guai. Però de moment estem veient com s'hi està col·locant a sobre del folre. Doncs el folre que està treballant molt bé, cassoleta posada, biga xicots, va, aguantem una mica, és carregada, Torre de 8 en folre, carregada pels xicots de Vilafranca. I atenció, perquè si no els desquadra, amb calma. Ha estat una veritable llàstima perquè Íñigo estava realment per descarregar aquest castell. Home, va ser un moment increïble perquè jo recordo la plaça aplaudint i cridant de valent. Va ser increïble, que era una sensació que no havíem tingut mai
a la plaça de Braus, que tothom s'aixequés i ens aplaudís a nosaltres, no? Pues quan et despertes d'un somni i s'ha fet realitat. I bueno, era un abraçada, tothom que veies deies, hòstia, ho hem fet, no ens ho imaginàvem. Crec que la Torre de 8 era el pas gegant de Gran Colla. Eufòria tocant, molt al·lucinat, clar. Sí, aquelles grades molt del concurs de Tarragona que hi ha fent pocs seguidors dels xicos, perquè tots els xicos estan a baix, no? I potser les 2 o 3 que estàvem eren nosaltres i crec que l'emoció va ser màxim, o sigui, veure també, no? Totes les converses, no? Del dia a dia, de la teva parella o dels teus fills, i la resta està fent això, fent allò, i que finalment passa, succeeix, hòstia, és brutal, no? Per ells perquè ho viuen i els altres que els hem acompanyat, que des de la distància, també al·lucinem. Hi ha un goig personal o alegria personal de dir, bueno, ets partícip, en aquest cas per la locució, d'haver deixat plasmat ja per la història, com hem dit, doncs, el fet aquell concret, no? I per tant, doncs, home, content de formar part de, com a vilafranquí que soc, doncs, de que se'n lligui amb aquest moment clau dels xicots, doncs està bé. Molt contenta per la canalla, molt contenta per tothom, per la colla en si, no només per la canalla o per mi, no? És un objectiu de tota la colla i per tant contenta per tothom, no? No és només una enxaneta que és la que corona el castell, o sigui, és per tots. Bueno, ens va donar molt de bombo, no? Articles, als diaris, que hi havia una altra Vilafranca i bueno, nosaltres ens vam créixer molt, no? I aquell dia, a més, també vam carregar el primer 3 de 8, vam ajuntar 3 castells de 8 a la mateixa diada que no havien aconseguit mai i bueno, la celebració aquí i per Vilafranca vam fer va ser brutal. El recordo com un dia molt feliç, tant el que va ser l'actuació a plaça, perquè ens va sortir tot, vam carregar el 3, vam carregar la torre, com el que va ser la tornada amb autocar, on tots estaven contentíssims, cantant a l'autocar, i després la festa que vam muntar aquí al Noi després, i que es va acabar el trànsit. I 15 dies després, l'objectiu primordial, allà sí que era la Torre de 8. De fet, jo diria que vam sortir de Torre de 8, no recordo bé. Si no van sortir de Torre, van sortir de 4. I allà sí que l'objectiu era descarregar la Torre de 8 perquè vam veure el que va passar i crec que és una de les 5 millors torres de 8. Hem descarregat moltes després, però aquella va ser molt sòlida, ens la crèiem, sabíem que anàvem per ella i 15 dies després es va descarregar la Torre de 8. Bueno, va ser màgic, eh? Jo me'n recordo que en aquella torre anava de primer vent i estar tocant-la i descarregant-la a la vegada, bueno, va ser fantàstic. Me'n recordo com una colla d'amics vam dir que si la fèiem anàvem caminant a Montserrat i vam anar caminant a Montserrat i va ser també una altra anècdota divertida. Home, et diria que fer-la a Vilafranca, a casa teva, amb una plaça plena de gom a gom per veure la Torre de 8 dels xicots de Vilafranca, perquè llavors no era tan habitual i nosaltres no havíem fet forro a casa mai. Per tant, el poder fer la Torre de 8 a casa i quan jo em vaig tombar que baixava que el forro, evidentment, es vam enfonsar tots i tal, però quan jo girava i veia tota la plaça plena cridant a la Torre de 8 dels xicots de Vilafranca, doncs va ser un dels moments més importants, crec que de la colla i particularment de mi també. Un munt d'il·lusió per assolir per primera vegada a la seva ciutat un castell folrat. En una aposta de valentia, els camises vermelles van muntar amb agilitat un folre força reduït, però molt ben compactat i resolt. Amb els quarts al seu lloc, les mides eren del tot correctes i, sense pensar-s'ho 2 vegades, van donar com a vàlid l'intent. La pujada va ser feta de forma molt acompassada en tots els seus nivells.
Amb els dosos al seu lloc, l'estructura dels dos pilars es va mostrar molt sòlida i els dos menuts, sense dubtes, van carregar l'esperada Torre de 8. La sortida del pom de dalt va portar alguns moviments que els castellers del tronc van saber parar. De seguida es va anar desfent la torre fins a completar-la per primera vegada enmig de mostres d'eufòria evidents. Va ser una fita molt important. Després del 4 de 8, jo crec que després del primer 4 de 8 va ser la segona fita més important, que va ser posar el folre. Va ser molt important perquè això ens va obrir el camí a altres castells enfolrats, com el 3 i el 4 de 9. Durant la meva època ja es va provar el 3. I també pensar ens va portar més gent, perquè la gent també li fa gràcia pujar al folre, llavors això també et porta més gent, i llavors també ens va permetre provar el 5 de 8 al cap de poc temps. Crec que ens va ajudar molt a créixer, a més justament l'any de la Torre de 8 va ser l'any que vam inaugurar Cal Noi Noi, que per tant fa 25 anys de les dues fites, i crec que una cosa va arrossegar l'altra. Si va arribar a la Torre de 8 i després va entrar molta gent, o no sé si primer va ser el Cal Noi Noi i després va entrar molta gent per poder fer la Torre de 8, però crec que totes aquelles dues coses juntes van fer que els xicots s'estabilitzessin amb els castells de 8 al llarg de la història, com ara que fa 28 anys que fem castells de 8. Reconeixement. Ja me'n recordo un titular d'un diari que deia hi ha una altra Vilafranca. Ens van començar a veure d'una altra manera. Ens van començar a veure com els xicots poden fer coses sèries. Un èxit més. Aquesta colla ha tingut molts èxits i una cosa que s'ha de tenir molt clar és que la majoria dels seus èxits ha sigut amb un esforç de molt poca gent, perquè tenim molt poca gent, molt de sacrifici i moltes ganes de pujar. Per tant, el mèrit de fer un castell, Torre de 8, 4 de 9, 5 de 8, qualsevol castell d'aquest nivell, per aquesta colla, significa que la gent s'ha sacrificat el doble o 3 vegades més que altres colles. Crec que se'ls ha de dir que gràcies. Que gràcies per lluitar per un somni que segurament anys enrere la gent no hi comptava o pensava que seria impossible. Suposo que hi ha un moment que tothom deu pensar que són bojos, que allò no ho faran realitat, però van estar allà picant pedra i fent-lo realitat. Jo recordo molt en aquella època en què, molt al començament, que tenia els meus dubtes sobre quin castell era més viable, si la Torre de 8 o el 5 de 8, perquè eren objectius que més o menys anaven una mica agafats de la mà. I el 5 de 8, per exemple, era un castell que tècnicament a nivell de tronc era molt més complex que la Torre, però en canvi a nivell de colla, la Torre de 8 era un canvi substancial, és a dir, molta gent havia de canviar la manera de treballar, no només uns quants, sinó pràcticament tota la colla, des de la gent que estava al folre fins a la gent que estava a la soca. I aleshores, aquest canvi, quan després ja vas a fer un 3 de 9, un 4 de 9, tot això ja ho has fet. O sigui, el salt a la Torre de 8 és molt important per una colla, molt, molt. Crec que la gent que estava en aquell moment a la colla van obrir la veda a que poguéssim experimentar per primera vegada amb folres i a partir d'aleshores, molts anys seguits i no tan seguits, s'han provat castells amb folres, inclús s'han contemplat 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre, i crec que se'ls ha d'agrair perquè són ells els que van obrir aquesta veda de posar un pastisset sobre la pinya. Jo vaig ser aixecadora de la primera Torre de 8 i de la segona també de l'escarregada. I és això, el que t'he explicat una mica abans. A nosaltres un dia ens van dir la Torre de 7 surt molt bé, farem la Torre de 8. No teníem capacitat per entendre la dimensió que era en aquell moment allò, perquè és veritat que no era un castell que havíem fet mai, però és com quan fèiem el 4 de 7 i després el 4 de 8, no? Aquesta era la nostra visió del canvi. Teníem moltes ganes perquè és veritat que no paràvem d'escoltar tothom, no? La Torre de 8, la Torre de 8, la Torre de 8, escoltàvem a premsa, entràvem a plaça, els xicots parlant la Torre de 8, i sí que és veritat que era com tot molt la Torre de 8, però en cap moment no vam sentir ara, amb 33 anys, doncs et diré el que és una Torre de 8, però en aquell moment no era conscient del que estava fent. Com et deia abans, és un dels punts més importants. O sigui, una colla de 7, que era quan jo vaig començar, al cap de poc es va fer colla de 8 i després que al cap de molt poquet també es faci colla folrada en un moment com el que es va fer l'any 2000, que no era el moment d'ara, que hi ha moltes més colles que fan castells folrats, va ser una cosa molt, molt, molt important.
ens vam situar molt amunt en el rànquing de castells, de castellers i de colles, i això va ser molt important per la colla. Important, tot el membre de la colla. Sense ells no seria. És dir, per molt que un cap de colla vulgui tirar una cosa, si la colla no se sacrifica, no aconseguirà. Jo crec que el cap de colla, no? Per mi el Juanillo va ser una persona molt valenta. Era molt difícil, i és molt difícil fer castells a Vilafranca, i era molt difícil, no?, prendre una decisió com aquella. Al final nosaltres no havíem fet el 3 de 8 i era complicat, no?, fer la passa del 4 de 8 al 3 de 8 el mateix dia, no?, que també el vam carregar per primera vegada aquí, i després apostar-ho tot a una carta, no?, la torre de 8. Crec que va ser molt valent i crec que la seva valentia va fer que la colla es creiés el que estàvem fent en aquell moment. La unitat de tota la colla. Crec que una colla... Jo crec que no hi ha millor casteller que tota la colla. O sigui, tu pots tindre els 2 millors castellers del món, però no faran res si no tenen una bona soca, o si no tenen una bona canalla, o si no tenen... Per tant, la unitat crec que ens ha fet fort els xicots durant molts anys. I és que estaven molt units també tota la colla. Anàvem tots a una i es notava que estaven tots a una i d'allò, i la colla estava molt unida. Primer van ser les torres del 2000 fins al 2007 i després van vindre les torres carregades del 2010, 2011, 2012 fins al 2014, i aquí va començar la gran proesa dels xicots. A partir d'aquí, de les torres folrades van vindre el 3, el 4 de 9. Doncs la relació que hem tingut amb aquest castell jo crec que ha estat discontínua. És a dir, hi va tenir molta presència, li vam donar molta importància, però després, amb la baixada de nivell, segurament és un castell que és molt difícil tornar a recuperar. I a poc vam entendre que era part i emblema de la colla i que li havíem de tornar a donar força. Per això, aconseguir el 2 de 7 va ser molt important, recuperar-lo, mantenir-lo, tornar-ne a fer molts durant una temporada per després que tornés a sorgir la força de poder fer el 2 de 8, ja parlo de 2014, 2015, 2016 sobretot. Ha anat venint, ha anat marxant, va haver-hi el 2000, el 2004 més o menys la vam anar fent, després va haver-hi una època que no tant, després hem acabat, quan vam fer els castells de nou, la torre la dominàvem, llavors ara no la tornem a tenir. Bueno, ha anat fluctuant. Una mica amor-odi, no? Vull dir, sí que l'hem anat provant en certes temporades. Hi ha temporades que no hem assolit fer la torre de 8 en folre. Sí que va haver unes quantes temporades, sobretot, no recordo molt bé, cap a 2012 fins 2014, on l'assolíem i no vam aconseguir descarregar-la cap vegada. Per tant, això de que no l'acabàvem de dominar fins que finalment el 2015 aconseguim dominar la torre de 8 en folre. Jo diria que he tingut una relació ambivalent. Vull dir, és com una relació amor-odi, no? També amor perquè des del 2000 que s'aconsegueix no la parem de perseguir, però sí que és veritat que després ens ha portat moltes desgràcies perquè durant 7 anys, si no m'equivoco, des del 2007 fins al 2014, sí, vam estar intentant-les, vam estar carregant-les i no hi havia manera, no? I el 2007 se'n van fer 2 i ja no la vam poder tornar a descarregar fins la festa major del 2014. Jo quan vaig arribar ja era conscient que el 2 de 8 en folre ja era una realitat de la colla i que per tant s'havia de mantenir, saps? Veníem de temporades de no fer-lo, era com el petit tresor a mantenir i calia donar-li molta importància a aquest castell. Hi ha hagut de tot. Hi ha hagut difícils, hi ha hagut molt fàcils, perquè hi havia moments que la portava a passejar per tot arreu i era molt fàcil, però hi ha hagut moments de tot, alegries i no tantes alegries. Va arribar a èpoques que costava molt i això també a vegades també et tirava enrere.
En canvi, amb tu vam fer unes quantes seguides. Sí. I allò era molt diferent. Molt diferent. Molt diferent, perquè allò era disfrutar. Això estava ben treballada i ben feta. I a disfrutar. I a disfrutar la torre, sí. Feien assajos de torre de 7 amb el folre a terra a l'assaig un dilluns. Sí. I clar, això és molt diferent una època a l'altra. Per mi la torre era un castell importantíssim. I ja en portàvem unes quantes, i me'n recordo una actuació a les Corts. Amb una conversa abans amb el Jordi Reventós i el Lluís Barrera, el Lluís li va dir si va bé faré la figuereta dalt. I la torre aquella va anar molt bé. Jo anava a l'agulla i un cop carregada ja van baixar els dosos, va preguntar, faig la figuereta? I se'l va mirar i el Jordi deia no. I li vaig dir que no perquè no estiguessin bé, perquè estaven bé, però és que li donava tanta importància a aquest castell i em feia tanta il·lusió fer-lo i descarregar-ne tants com fos possible que no me la volia jugar. I jo me'n recordo que anava de primer vent i dic, Lluís! I sí, i llavors va fer la figuereta i és l'única vegada que hem fet una figuereta a la Torre de Buit. Tota la resta del folre tothom va cridar que sí i evidentment la va fer, va ser un moment molt maco. Potser és la que recordo més especial de totes les torres de buit que hem fet. Recordo molt la meva primera torre de buit d'enxaneta, que va ser el 2007 per Festa Major. Va ser l'any que, si no m'equivoco, vam fer entre 11 i 13 torres de 7, que això costava molt de veure els xicots, entre 11 i 13 torres de 7 descarregades, i van apostar per fer la torre de 8 en folre per Festa Major aquell any. I la vam descarregar i recordo estar molt nerviosa abans perquè feia molt de temps que no es descarregava la torre de 8 i alhora estava nerviosa però amb moltes ganes perquè sabia que era possible, perquè sabia que veníem de treballar-la molt i evidentment la vam acabar descarregant i recordo posar-me molt eufòrica a la pinya, recordo tocar el folre i flipar de dir uau, ha passat, vull dir, estic tocant el folre, estic tocant a la pinya i l'hem pogut descarregar. La primera descarregada. La meva primera descarregada, que va ser aquí a Festa Major de Vilafranca, en la que portàvem unes quantes llenyes en no sé temps i més carregades per concurs i per no sé què. I amb 2 xicots més vam dir que ho celebraríem per igual i encara recordo que quan la vam descarregar només vaig buscar contents, ens vam ficar de volar, besant-nos. Vinga, som-hi, quarts col·locats, la seva cap de colla, que van de fer els últims retocs. Diuen que sí, que està bé, i com també fa quan puja l'Ena Maiol i quan també puja el segon cap de colla, el Jordi Reventós, excap de colla, és el que dirigeix el castell des del terra. Es col·loquen ja els quins col·locats, els osos remuntant ja al pis de quins. Comença a pujar la cassoleta. Important que aquesta cassoleta vagi fent via, que no es quedi encallada a cap pis, que pugui anar pujant i que la vagin anar defensant. Puja bé sobre quarts. El folre tranquil, amb algun canvi de peu, però defensant aquesta construcció. 2 osos col·locats de la torre de 8. Comença a pujar l'enxaneta. La torre va bé, 2 osos col·locats. Vinga, aquesta cassoleta ja està sobre quins. Ha anat ràpida, això és bo. Entrarà la cassoleta, l'enxaneta ja remuntant al pis de quins. Vinga, cassoleta que es col·loca, enxaneta dalt, som-hi xicots per anar a carregar-la. Va, que va bé, som-hi. Fa l'entrada de l'enxaneta, torre de 8 en folre, carregada dels xicots de Vilafranca. Va, som-hi a defensar-la, va bé, està bé, el tronc no pateix. Els terços tranquils, sortirà la cassoleta, ja està. Ja gairebé la tenen, han arribat més lluny que cap altre dia. Els xicots de Vilafranca sortiran dosos i ara sí, ja la tornen a tenir descarregada. Els xicots de Vilafranca acaben de carregar i de descarregar la 10a torre de 8 en folre de la seva història. Els terços patint de valent, però ja està, surten quarts, ja la tenen. Els xicots de Vilafranca descarreguen la torre de 8 en folre que no aconseguien fer des del mes d'octubre del 2007. Gairebé 7 anys després, els xicots tornen a descarregar la torre de 8 davant de l'alegria de la colla. Ja bé s'ho mereixien
Ja ho hem dit, que la Bisbal la tenien bé, que a Martins la tenien millor, que no s'havia acompanyat la sort, bons assajos previs a la festa major, i aquesta torre de 8 descarregada, avui sí que la tripleta pren cos, i la colla de la camisa vermella de Vilafranca podrà descarregar els 3 castells de 8. Jo crec que aquella va ser la primera alegria que tinc com a cap de colla, perquè a més va ser per partida doble, és a dir, la recuperem, la fem a festa major, davant de la nostra gent, davant del nostre públic, a sobre som capaços de repetir-la, és a dir, ens n'adonem que no és fruit de la casualitat i que allò ha vingut per quedar-se. Jo he disfrutat en totes. Jo en tota la torre que he fet, totes. I més la de Sitges. Ah, de Sitges. Vaig disfrutar perquè van arribar a Sitges i vull dir, anaven per la torre. I digo l'Aina, no, la torre no la fem, que no tenim gent. Com que no? Vam anar a parlar amb ella, i diu, bueno, va, la fem, però bueno, és que no tenim gent, però la farem. La més ràpida. Pujar i baixar, ràpida, pum, ja està feta. Una cosa impressionant, allà a Sitges. La que no hi havia gent, ni hi havia mans, ni hi havia res. Però pum. Aquella va ser pim-pam. Va ser pim-pam, impressionant aquella torre. I n'hi ha una altra també que em fa molta il·lusió recordar, que és una que vam fer sota la pluja a Reus. És a dir, la sensació de domini absolut d'un castell que ens havia costat tant, fer-lo a Reus, sota la pluja, amb no molts efectius, jo crec que també és un gran record d'aquest castell. Et diria que la sensació de coronar la torre és una sensació de responsabilitat, perquè és un castell molt fràgil i l'has de fer molt en cap i molt també amb el cor. I coronar-lo és com el moment de, vale, aquí la torre és el moment on es treballa més, que és la baixada, el nerviosisme de, vale, està carregada, ara ve la descarregada. Jo crec que hi ha un moment determinant, quan jo soc cap de colla, que és que vam començar a passar el 2 de 7 sencer a l'assaig. Jo crec que això transforma la colla i la manera d'enfrontar el 2 de 8, perquè l'assumíem amb una naturalitat i amb una soltura que feia que el castell fos fàcil. Nosaltres fèiem 2 de 7 folre a terra pràcticament dimecres i divendres. Aquest canvi de xip, aquest canvi de paradigma d'un castell que ens havia costat molt, que ens havia fet patir molt, jo crec que va fer que això, en els anys que vaig ser cap de colla diria que el castell estrella. Crec que és el nostre castell, no? Cadascú després a nivell personal pot tenir un castell preferit o un altre, no? Però crec que la Torre de 8 és el castell dels xicots, no? Jo crec que l'any 2000 aquesta plaça vam marcar una taqueta a la història de moltes colles que no podien arribar en aquell moment i molt poques colles feien aquest castell i nosaltres ens vam determinar per una passa i crec que això ha marcat que aquest castell sigui la història viva dels xicots. Bueno, la Torre és un castell que sempre m'ha agradat i és un castell que té un punt diferent. Els castells de nou són molt macos, s'han disfrutat també, però una torre té alguna cosa diferent. Clar, a mi el 2 de 8 en folre em genera moltes emocions. Per mi sempre dic que és el castell que més nerviosa em posa, més a prova jo crec també que posa a la colla, però també que més il·lusió i més màgia genera. Llavors, és un castell que és una autèntica muntanya russa. Passes per tots els estats i et fa estar molt, molt concentrat perquè a la que no et concentres s'escapa i et pots fer molt de mal també. Agulla! Grossos contraforts! Primers vents, suaus, cuidem els de sota, van els terços, es col·loquen els terços, posem-li pes, som-hi, cintes, som-hi quins, vale, perfecte, la mantenim aquí,
La colla actualment crec que està en un moment molt dolç. Sí que és veritat que venim d'uns anys de transició i encara seguim treballant en això. Estem fent un canvi generacional molt maco, on ens està entrant gent jove i no tan jove, que està tirant endavant aquesta colla, no? És a dir, sí que per darrere estem els veterans, com sempre, però aquesta renovació de gent ens està sumant moltíssim. A més, són persones que venen amb moltes ganes, amb molta il·lusió i que estan guanyant aquest ADN del que tant parlem els xicots de Vilafranca. Ha canviat, al final som una colla que ha tingut moments molt alts, moments no tan alts, i anem vivint una miqueta aquesta muntanya russa, que és la que ens toca viure, que estem una miqueta acostumats. Hem tingut moments molt bons, moments de no tants, ara estem en un moment un altre cop de pujada, estem en un procés bonic, estem creant gent nova, tenim entrada de gent nova, també tenim gent antiga que ha tornat, gent que no ho ha deixat, però l'essència de la colla jo crec que és la mateixa. Hem canviat cares, hem canviat persones, però l'essència és la mateixa de fa 25 anys. Però sí que veig per la conversa que diem, no? Que parlem a casa i no sé què, que ha entrat també molta gent jove, no? Això és superimportant, aquesta gent jove que és la que s'ha d'empoderar, la cara que fa els rems de la colla, la cara, no? Tirar endavant tot un projecte, i per tant penso que això és superpositiu, no? En el moment en què tens gent jove que t'entri, que tenen ganes i que s'impliquen, que s'hi posen, doncs s'han de cuidar, s'han d'animar, se'ls ha de donar l'espai perquè puguin, no? Realment fer tot el que es proposi, no? Una colla on hi ha gent jove és una colla que està morta, no? Per mi. Sí, però al final és el futur. Exacte, no? Per tant, gent jove, vinga, va, nois, a tope amb el tema i a posar-s'hi, a empoderar-se i... Crec que la colla torna a tenir l'essència dels seus millors moments. Crec que li estem tornant a donar molt de valor a les coses que eren, no? A rodar moltíssima gent, a generar un grup de joves que em sembla que és l'autèntic motor de la colla i sobretot a creure en el potencial femení. Crec que la colla té un ADN que l'ha fet única, especial, i crec que l'estem tornant a posar sobre la taula. En creixement. Sí. Crec que fa uns anys que les coses estan fent bé, estem creixent socialment i estem creixent amb moltes ganes, amb molta il·lusió i els resultats arribaran. Jo penso igual. Moltes ganes de créixer i penso que estan fent les coses tal com toca perquè pugui créixer molt més del que ja és. I últimament noto que la gent s'està començant a prendre com més en sèrio una altra vegada i com que té gent nova que també s'aneix també de la nostra edat i això m'agrada. Vull dir, hi ha molta gent que encara que és molt nova, no? Com t'explicava abans, que no ha vist cap torre de 8 en folre dels xicots i que en té moltes ganes, no? I que té moltes ganes de provar-la, tastar-la i viure-la també. Jo ho veig possible perquè potser som tanta gent com altres colles, però tenim la gent suficient i necessària com per fer la torre. Necessitem que ara cal és confiar, que tothom confiï i estar en la seva feina i quan ja portem això de moltes torres de set, que s'ha decidit bé, doncs jo penso que sí, seria possible en aquesta temporada. Actualment la veig amb bastant ganes de fer-la i crec que la podem fer perquè la gent s'ho creu. S'ho creu i hi ha molta gent que la veig amb moltes ganes i diu és que la vull fer ja, la vull fer ja, la vull fer ja, la vull fer ja i crec que tots estem bastant emocionats per el que es pot vindre. La veritat que em nervis. Vull dir, és un castell que en part tots tenim moltes ganes de portar, però sabem que és difícil i llavors això també comporta una certa part de nervis de voler-lo fer, però jo crec que aquest dia no estaria pas tranquil. El mateix, estaria molt nerviós, tot i que guardaria la calma perquè el millor pel castell al final en aquell moment és mantenir la calma. Són els minuts al final que pot durar el castell i ja està, i després ja s'ha de... Jo com baixés, jo encara tindria molts nervis de la torre, m'encantaria que em mullessin i després fer el ball de l'educador i després celebrar una altra cosa. I per això et dic que ara estem en una època que dius, ostres, un castell folrat ara mateix és una mica complicat. Estic segur que si no és aquest any, és el que ve, vendrem una altra torre folrada i si no, d'aquí un parell d'anys
I és com el que dèiem, és com l'ampolla de cava que costa molt d'obrir, però quan fa i peta, llavors d'aquí ja comencen a vindre els grans èxits, les torres forrades una altra vegada i aquesta sensació que li deixarem a les noves generacions que venen per sota, que venen apretant molt fort i que i tant que volen sempre. Jo sí confio. Jo crec que amb els xicots, jo sé de l'ADN que estan fets els xicots i les xicotes, sé que tenim la capacitat de moltes coses i que amb menys recursos fem el doble de coses que altres colles, i jo confio plenament en que podem arribar-hi i que treballarem perquè això sigui així com a mínim. Carreguen torre de 8 en folre, carregada pels xicots de Vilafranca, i atenció que comença la baixada del castell, l'estan aguantant. Per mi els xicots de Vilafranca són gran part de la meva vida. A mi m'han ensenyat molt del que sé, no només a nivell tècnic, sinó a nivell personal. M'han transformat i crec que sempre la meva vida anirà lligada a un tros molt important que va ser formar part dels xicots, però sobretot ser-ne cap de colla. La meva colla, la colla vermella que porto al cor. Doncs per mi és mitja vida. Vull dir, he estat mitja vida aquí fent xicots. Vull dir, és com una família. I sí, diria que com el nom de família, en majúscules. És una gran família que a mi m'estimo molt, la colla i tots els integrants que ho compart. També és un lloc on tu passes bé. La meva família, i és la meva gent. No només és una colla, sinó també és una família que tu estimes molt i m'encanta la família que té molt. Part de la meva vida, He tingut filles pujant a Castell molts anys. Pensa que si quan fèiem aquestes proves de Torre de 8 hi havia 4 dies d'assaig, dissabte hi havia sortida, diumenge també, només tinc amics els xicots de Vilafranca. Tret de la meva família de casa meva, el resto són xicots de Vilafranca, a més amb una filla cap de colla, amb una altra que ha pujat i he tingut el plaer de tindre aixecador enxaneta de 4 a 8 dels xicots de Vilafranca, les dues filles meves. Per tant, em sento un privilegiat de ser els xicots i és la meva casa, que és família meva i on està la gent que estimo. Ha sigut a la meva casa durant molts anys i bueno, és el meu colla. Família. La segona família. Una família. Una família. Jo, per mi, és el repte constant. O sigui, per mi xicots és tenacitat, és perseverança, és... moltes vegades potser ficar-me contra potser una paret o alguna cosa, però no es para, no? I això vol dir convenciment, vol dir gent que té les idees clares, vol dir que hi ha gent que ho sent, que hi creu, no? I per tant, tot aquest punt de fermesa i de convenciment, no? Trobo que potser també és el que defineix els xicots. De segona família, podríem dir, no? Al final, vull dir, moltes de les experiències més extremes, però jo així, les acabem vivint aquí, que també et fa sentir com més a prop d'aquelles persones amb les que estàs vivint. Al final també ens hi passem moltes hores aquí amb assajats i rebastant-me, que si diades, que si activitats, agafes agafant un carinyo que és el que diu una bona persona per mi. Per mi, una bona colla, gent molt maca i una bona família. Jo tinc dues famílies, a casa meva i els xicots. Són molts anys, moltes situacions, i en totes sempre he trobat gent al costat. Els xicots de Vilafranca crec que m'han salvat la vida. M'han salvat la vida, són la meva família. Vaig decidir entrar als xicots el 2005, volia fer castells des de sempre i vaig triar els xicots per família. Però crec que m'han salvat la vida perquè crec que tots i totes passem a vegades per situacions a la vida bastant complicades i quan diem que és família és que t'acompanyen amb tot. Un cop passes per aquella porta, no? Per la porta de Cal Noi, obviem la nostra vida personal i ens convertim en castellers i castelleres dels xicots i venim a per una lluita comuna, que és lluitar per l'escut que portem al pit, no? I els agraeixo tot el que han fet per mi, tant de canalla com de gran, i són la meva vida. Sempre serà, crec jo, a casa meva i bueno, pues que me l'estimo molt, no? Com tots els xicots que portem aquí 300 anys.
doncs, un sentiment, un orgull, no? Família. És com una segona família, un orgull de pertànyer als xicots de Vilafranca i també no hi ha cap altra colla millor que els xicots de Vilafranca. Pues, família. No és el que et deia, t'hi sents acollit. Al ser una colla tan petita, al ser una colla relativament petita, també ens coneixem tots, més o menys saps què estudien, on treballen, pots saber quins problemes tenen a casa, o no, o et poden ajudar amb tu, o tu pots intentar ajudar-los amb ells, i aquest fet de tanta proximitat, de ser com això, no? Com una segona família, o una altra família que no sigui de sang, et fa sentir la colla molt teva. I el fet de sentir-te la colla tan teva, crec que crea un vincle molt gran. Llavors, i l'emoció dels castells, l'emoció de la plaça, la sensació de la canalla, de veure-la créixer, de veure com es fan grans, tot això és bonic de viure. Per mi els xicots de Vilafranca crec que és una manera d'entendre la vida, no? Jo he crescut aquí, m'he fet gran aquí, totes les meves primeres experiències de vida han sigut amb els xicots i els xicots m'han ensenyat moltíssimes coses, no? Els xicots i tota la gent que l'acompanya. Jo he sigut, soc i estic segura que seré molt feliç dintre de la colla, per tant, crec que és la meva forma d'entendre la vida. El Castell es treballa el folre, a punt de carregar-lo, els xicots de Vilafranca. Carreguen segur, la carreguen, sí! 2 de 8 en folre! Torre de 8 en folre, carregada dels xicots de Vilafranca. Un altre 2 de 8 en folre pels xicots de Vilafranca.